Molt bon dia a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes aquí a la Casa Orlandai, aquí al cor de Sarrià, a tots els que ens acompanyeu doncs, amb aquest acte que organitzem des del Partit dels Socialistes, d'aquí doncs, del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Hem començat una campanya electoral, el 25 de novembre estem cridats doncs, tots a les urnes i és important que al llarg d'aquests dies doncs, anem escoltant, anem reflexionant sobre les diverses opcions i propostes que tenim sobre la taula. No? Avui doncs, hem volgut organitzar aquest acte amb el número 2 de les llistes del PSC en aquestes eleccions autonòmiques, amb en Maurici Lucena, que avui ens acompanya aquí. El Maurici, com sabeu, com heu pogut sentir aquests dies, doncs, la veritat és, ha estat una incorporació molt important dins d'aquestes llistes. El Maurici doncs, ha estat els últims 15 anys vinculat al govern estatal amb els càrrecs de nivell. Ha estat a l'Agència d'Innovació, ha estat a l'Agència Espacial Europea i per tant doncs, coneix la política des d'altres nivells. És fill de Barcelona i ha estat aquí vivint doncs, prèviament aquí doncs, amb els seus pares i tot això. No? I per tant, bueno, és una persona que en l'àmbit econòmic és economista i té una gran trajectòria i avui ha vingut doncs, a explicar-nos les propostes que des del Partit dels Socialistes doncs, tenim en matèria econòmica. També doncs, tenim aquí a l'Ignasi Fernández, que és el nostre candidat de Sarrià-Sant Gervasi, és advocat... És advocat i treballa de professor doncs, a la UOC. I bé, doncs, com sabeu, aquestes són unes eleccions on el debat està molt apassionat sobre diferents matèries. Només dir, un amic meu deia, no, de la meva edat, deia, els nostres avis van viure una guerra, els nostres pares una dictadura i nosaltres aquesta crisi. Per tant, ho hem sentit arreu, no? Com si estiguéssim en guerra. No? Estem en guerra en el pitjor moment de la nostra història, no? Recent, dic jo, però on els indicadors de tot, no? De l'atur, de la protecció social, de pobresa, doncs estan pitjor que mai. Però també hem de tenir present que les desigualtats augmenten. I si augmenten, doncs hi ha gent cada vegada més pobra, però també hi ha gent cada vegada més rica. I és important doncs, ser conscient que amb aquesta crisi hi ha una gent que acaba estant més desprotegida, no? amb uns drets universals fins ara que a poc s'estan desmantellant i que des dels partits d'esquerra, concretament des dels socialistes, doncs, ens resistim que això hi passi i que volem doncs, posar tot el nostre coneixement, dedicació i professionalitat a intentar protegir, com sempre, doncs, a les persones. I bé, doncs dir que creiem molt important que en aquesta campanya els drets socials estiguin sobre la taula. Creiem que intentar impregnar-ho de passions identitàries doncs, és tapar un debat real i és crear doncs, unes falses esperances perquè estem en l'estat que estiguem. Sempre els problemes són, en definitiva, de les persones i creiem que és moment d'unir forces, de trobar espais comuns per sortir-nos endavant i no de tancar doncs, amb el futur possible compartit que puguem tenir. Bé, doncs, dit això, us passo amb el Maurici Di Lucena. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, molt bon dia a tothom. En primer lloc vull agrair a l'agrupació de Sarrià que m'hagi convidat aquest matí. Tractaré de fer una exposició breu, sobretot perquè penso que també pot tenir molt interès si vosaltres voleu després fer algunes preguntes que estaré encantat d'intentar respondre. I vull també afegir que em fa especial il·lusió que m'hagi introduït la Sara Jaurrieta, que m'hagi convidat a participar, perquè la Sara i jo ens coneixem en realitat per motius molt diferents als polítics. Les nostres mares possiblement eren les millors amigues durant els últims anys de les seves respectives vides i per tant és un motiu de doble alegria. Voldria dividir el bloc de la meva intervenció en dues parts. En dues parts perquè malgrat que a mi m'agradaria centrar-me exclusivament a l'anàlisi econòmica de la política econòmica d'aquests últims anys i particularment del govern de Convergència i Unió,
crec que aquests temps no són temps ordinaris i, per tant, qualsevol reflexió de l'àmbit econòmic a Catalunya en aquests moments ha de començar per una anàlisi sobre el model de país que estem, mare de Déu, aquests ocells, estem debatent tenir. Doncs, com tots sabeu, no se'm sent? Ara? Molt bé. Doncs deia que la meva intervenció en temps normals començaria directament fent un repàs de l'anàlisi de la situació econòmica actual i després descrivint les propostes que el Partit dels Socialistes de Catalunya presenta per les eleccions del 25 de novembre, però repeteixo, aquests no són temps ordinaris i crec, per tant, que és adequat que comenci parlant sobre el debat essencial que estem tenint aquests mesos i aquests darrers anys a Catalunya. I ho vull fer també perquè probablement el PSC, un dels problemes que ha tingut de comunicació en els últims temps, és degut al soroll ensordidor que tenim a una banda i l'altra del debat polític, ens ha costat traslladar el missatge i crec que faríem bé en subratllar-lo. I per tant, jo vull ser molt contundent, el PSC en aquestes eleccions proposa de manera inequívoca que Catalunya materialitzi el seu dret a decidir sobre el futur del país que volem a través de la celebració d'un referèndum, i això té una doble raó molt senzilla. La primera raó és perquè el més del 80% dels catalans volen que se celebri aquest referèndum i com a conseqüència d'això el PSC, per una qüestió de radicalitat democràtica, recolza la celebració d'aquest referèndum. A més, pensem també que és bo separar el vot d'un programa de govern, que és el que en realitat es votarà el 25 de novembre, d'una qüestió que per la seva transcendència, per les implicacions que tindrà el futur nostre, dels nostres fills i dels nostres nets, mereix que sigui tractada de manera monogràfica amb una consulta específica. I tot això ho explico perquè també és el segon missatge que vull deixar molt clar en aquest context. En el context del debat nacional de Catalunya, el PSC el que proposa i intentarà traslladar a la societat catalana és que hi ha una alternativa que es diu federalisme, que té tots els avantatges, pensem, de la satisfacció de les legítimes aspiracions nacionals que té Catalunya i al mateix temps, i això no és menor, té l'avantatge de que ens estalvia els inconvenients que les propostes més radicals provocarien els propers anys. I les propostes més radicals, estic parlant òbviament de la independència de Catalunya, sobre la que després podem parlar sobre els diferents escenaris que la podrien acompanyar, clarament, i jo crec que cap economista seriós podria posar en dubte que tindrà efectes econòmics negatius durant un temps, podem discutir quan durarà aquest temps, com de profund seran aquests efectes econòmics, però a més tindrà també una cosa que costa més de mesurar, però que és molt important per la gran majoria de catalans, que és la ruptura d'uns llaços afectius, culturals, històrics amb la resta d'Espanya. Bé, la proposta federal del PSC es resumeix amb les quatre R's, que són el reconeixement, les regles, la representació i els recursos. Sobre això, jo crec que el nostre candidat, el Pere Navarro, n'ha parlat en diverses ocasions. Després també, si voleu, ho podem repassar, però a mi m'agradaria centrar-me en els vectors econòmics de la nostra proposta federal. I crec que aquí també queda molt clar que l'aposta del PSC és una aposta, diguem-ne, molt seriosa, perquè en el fons demostra que l'statu quo polític i territorial que ha definit l'estructura d'Espanya en les darreres dècades, tots assumim que, bueno, ho podem dir més suau, no? Però per dir-ho col·loquialment, que saltarà pels aires. I això jo crec que és una cosa que és evident. El que nosaltres voldríem és que aquesta modificació, l'statu quo de les últimes dècades, doncs fos una cosa suau, però que al mateix temps, de manera molt nítida, també donés reconeixement a les legítimes aspiracions que el poble de Catalunya expressa des de fa molt temps. A l'àmbit econòmic, això en què es concreta? Bé, doncs es concreta primer en que pensem que el dèficit fiscal famós de Catalunya vers la resta d'Espanya, es miri com es miri, el mesurem com el mesurem, és injust,
excessiu i sobretot ho és des d'una perspectiva d'acumulació temporal. No estic pensant en un any concret ni en dos, sinó que crec que com a mínim des de principis dels 80 sí que s'hauria de reconèixer, sobretot en comparacions internacionals, que probablement el grau de solidaritat de Catalunya respecte al resta de regions d'Espanya és excessiu i el nou model l'hauria de corregir. La segona característica econòmica del model federal que proposem és l'agència tributària de la Generalitat de Catalunya, que per raons d'eficàcia nosaltres pensem que com a mínim en una primera etapa hauria de tenir una participació del govern federal. Això que pot sonar sobretot en debats doncs, on el coneixement diguem-ne tècnic d'aquesta matèria és més bé escàs o millorable, doncs en realitat la gent el que moltes vegades no sap és que els estats nord-americans, que tenen una autonomia fiscal i legislativa molt més gran que la d'altres models federals als que les persones fan referència, doncs curiosament aquesta autonomia fiscal es vehicula a través d'una agència tributària que en realitat gestiona el govern federal. Per què? Doncs perquè hi ha economies d'escala per part del govern federal i sobretot hi ha un coneixement inclús de temes informàtics que facilita aquesta tasca. I els estats nord-americans que han triat aquest model el que fan és pagar una quantitat anual al govern federal perquè recapti, gestioni, liquidi els impostos. Amb això vull dir que aquest no és el debat. El debat no és si la famosa afirmació de tenir la propietat de la Caixa, com ho diuen alguns partits polítics. Jo penso que això és un debat que pot tenir una certa potència comunicativa, però que des del punt de vista tècnic no és molt rellevant. El que importa és que l'agència tributària funcioni i sobretot el que importa és que la definició del doble nivell federal, del govern federal i de l'estat federat, en aquest cas Catalunya, doncs estigui clar tant en l'àmbit tributari com de les competències que Catalunya hauria de gestionar el model que nosaltres proposem. La tercera cosa, o la tercera concreció del nostre model federal és el que acabo de dir justament. S'ha de fer un exercici serè, però contundent, de redefinició de les figures tributàries que estaran assignades al govern federal i de les figures tributàries que estarien en aquest model assignades a Catalunya, perquè han de ser compartiments, podríem dir estancs. A Estats Units, de nou, per buscar una referència, com sabeu, els nord-americans d'un estat paguen un doble impost sobre la renda, l'impost de l'estat i l'impost del govern federal. Aquest és el tipus d'esquema al que nosaltres estem pensant. I finalment, en aquest replantejament del model fiscal que volem, també pensem que hem de fer, no només aquí, perquè això també és un debat que s'està produint als Estats Units, a França, al Regne Unit, s'ha de fer una redefinició de les figures tributàries i, per exemple, parlant de l'IRPF, doncs probablement hauríem de ser capaços d'eliminar un gran nombre de deduccions que en última instància el que estan produint és que un impost formalment progressiu a la pràctica, després de mirar les declaracions de la renda de cada una de les persones que les han de omplir, doncs sigui un impost regressiu. I això vol dir simplement que el sistema està mal dissenyat perquè les persones que tenen més recursos tenen una doble capacitat, la capacitat acceptable però moralment, diguem-ne, reprovable, que és l'elusió fiscal famosa, i després hi ha la directament reprovable moralment i, a més, il·legal, que és l'evasió fiscal. Òbviament, això és una cosa que està a l'abast de manera molt més senzilla de les persones amb més recursos de les persones que ha comparat amb les persones que en tenen menys. I per acabar aquest bloc sobre el model territorial o la Catalunya de les properes dècades, el que m'agradaria dir, perquè amb això hi ha hagut molta polèmica, i jo penso que algunes de les persones que hem estat vivint durant molts anys fora de Catalunya, en el meu cas a Madrid, jo vull ser també molt clar en la convicció que tinc de que quelcom s'està movent a Espanya. Jo crec que els manifestos que s'han publicat en les últimes setmanes demostren que comença a haver una major sensibilitat sobre aquest plantejament que els catalans estem fent amb les diferents alternatives. I la raó per la qual probablement hi ha hagut una primera reacció
diguem-ne, una mica rígida, per dir-ho suaument, de la societat espanyola, hi ha una part probablement de caràcter i de cultura històrica, però hi ha una altra part amb la que hauríem de fer un exercici d'empatia, que és el ràpid que ha girat la societat catalana sobre el model de país que volem al futur durant els últims anys i molt particularment durant els últims mesos. Jo li deia l'altre dia a un amic que probablement si això que està passant a Catalunya estés passant, per exemple, a Extremadura, també si un no tingués un contacte estret amb aquella comunitat autònoma ens costaria de copsar, perquè realment els llibres d'història, quan s'escriguin d'aquí 50 anys, reconeixeran que el canvi que s'ha produït en els últims anys i particularment en els últims mesos ha estat, inclús des d'un punt de vista històric, molt, molt ràpid. I això a mi em fa ser molt optimista sobre les possibilitats que tindrem, no només estic parlant del PSOE, que ho dono per descomptat, sinó també de convèncer a la resta d'Espanya de que hi ha una sèrie d'alternatives sensates, n'hi ha unes altres que ho són menys, en la nostra opinió, però que en qualsevol cas hem de canviar el model d'estructura territorial que tan bé ens ha servit durant les últimes dècades. I ara passo, i espero no estar-me allargant més del compte, al bloc que tradicionalment podríem denominar de política econòmica, que és el que en circumstàncies normals jo hagués adreçat des del primer moment. En el bloc de política econòmica, el Partit dels Socialistes probablement hauria de començar fent de manera molt breu, o explicant de manera molt breu, quin és el model de societat que volem. I per fer-ho senzill, jo crec que tots estaríem d'acord en que volem, en primer lloc, una societat i una economia que sigui capaç de generar riquesa, la màxima possible. I això, evidentment, té unes implicacions a l'àmbit econòmic que invaliden una sèrie d'alternatives que normalment obstaculitzen la creació de riquesa. Però, i no és menys important el segon, després d'això, el que també volem els socialistes és que la riquesa que s'ha generat es distribueixi de manera més igualitària que els últims temps. I quan anem a les dades que defineixen la situació actual de Catalunya, doncs home, jo crec que ningú, però particularment les persones que ens ubiquem a l'esquerra de l'espectre ideològic, doncs no podem estar contents amb el que està passant. Tenim un 22,5% d'atur, això és un 4,5% més que fa dos anys. A més, no puc evitar fer l'observació de que el 2010 es va prometre reduir la taxa d'atur a la meitat. Això ara inclús sona còmic, però és veritat que l'any 2010 es va dir això. Simplement ara tenim 4,5 punts més i, a més, els nostres joves, les persones menors de 25 anys, tenen una taxa d'atur que és del 52%. El 52% no és només que sigui una taxa, diguem-ne, indigerible des del punt de vista social, sinó que, com deia el Paul Krugman, és una taxa extravagant, perquè hi ha molts pocs països al món que tinguin aquest índex d'atur. D'altra banda, si mirem des del punt de vista de l'equitat, doncs l'altre dia sortia una dada que el 22% dels catalans es troba actualment en una situació de risc de pobresa. De risc de pobresa, si no recordo malament, vol dir que tenen un 60% menys d'ingressos que la mediana dels catalans. És a dir, que no només està havent una situació econòmica molt i molt dura, sinó que aquesta situació econòmica clarament està impactant els seus efectes de manera molt desproporcionada sobre les persones que tenen menys recursos, és a dir, les classes mitjanes i treballadores. I, per tant, quan un fa un balanç del que ha passat en els darrers dos anys, l'altre dia estava en un debat amb una persona de Convergència que quan expliques aquestes coses doncs té la inclinació natural a dir allò de no, bueno, sí, és que tal com va deixar l'herència el tripartit, el Zapatero, i jo li deia, mira, el Jordi Turull, suposo que el coneixeu, i jo li deia mira Jordi, sí, és veritat, si nosaltres vam cometre errors tant a Espanya com a Catalunya, però hi ha un principi que és general, que les persones com el Joan Trullent, el Reverter, que estava o està per aquí, i jo mateix, que hem estat a governs, doncs hi ha un principi rector quan un comença a governar que jo penso que és molt, molt eficaç i que ens l'hauríem de gravar, no? Que és que s'ha d'arribar plorat al govern. Perquè no és només que sigui més eficaç la tasca que tu fas després, sinó que, a més, en una situació com l'actual, el sembrar dubtes sobre l'herència que has rebut i tal, quan tu tens les necessitats de finançament exterior que nosaltres tenim, és immoral fer això, perquè està dificultant
això, a treure recursos que necessitem no només per finançar el deute públic que hem d'emetre en el futur, refinançar l'estoc de deute passat, sinó que a més també estem dificultant la taxa, la tasca d'endeutament del sector privat. I per tant, quan un fa el balanç dels dos últims anys, doncs home, no ho sé, ho podrem mirar com vulguem, però jo penso que és molt difícil pensar que ha estat un balanç positiu. D'entrada, començant per la part que connecta amb el que he dit abans. Jo estic convençut que les coses, conservant el rigor, l'austeritat i la professionalitat en la gestió econòmica del govern, es podien haver fet diferents. Òbviament que ningú està dient que no s'hagués de retallar, però sí estem intentant dir que es podia haver retallat de manera diferent. I a això aniré d'aquí uns segons. Però més enllà d'això, hauríem de reivindicar un principi bàsic també de la gestió econòmica d'un govern, que és una cosa tan senzilla i que tots donàvem per descomptada, com el rigor i la professionalitat en la gestió econòmica ordinària. Jo puc entendre perfectament que si hi hagués un volcà aquí a Catalunya que erupcionés, un terratrèmol, doncs aquestes partides pressupostàries extraordinàries, una programació econòmica d'un govern no les hagués tingut presents i per tant pots entendre que hi hagi unes certes dificultats a l'hora de cobrir aquestes despeses sobrevingudes. Però quan un parla de nòmines dels empleats públics, de proveïdors, però no proveïdors extraordinaris, sinó proveïdors com les farmàcies i les empreses que proveeixen de material d'oficina al govern o les entitats socials, totes aquestes partides a qualsevol pressupost d'un govern se saben que es materialitzaran des del moment zero. I a mi em costa entendre, malgrat l'excel·lent opinió que tinc del conseller Mascolell, que això s'hagi fet de manera tan matussera. I com que tinc tan bona opinió del professor Mascolell, jo entenc que això deu ser doncs, que probablement la Conselleria d'Economia, doncs, les persones que porten el dia a dia, doncs, segurament no tenen la categoria professional del conseller Mascolell, o qui sap, no sé si hi ha, perquè no ha estat en els debats del Consell de Govern, doncs consignes que se'ns escapen. Però ho mirem com ho mirem, jo penso que és inequívoc a l'afirmar que hi ha hagut una manca de rigor i professionalitat en coses que, repeteixo, són tan senzilles com la programació econòmica financera. Nítidament marca el perfil ideològic d'un govern, perquè està estrictament connectat amb la igualtat d'oportunitats que els socialistes hem defensat sempre. I com aquesta podríem trobar altres mesures de política econòmica que en el fons denoten que a l'hora d'elaborar els pressupostos s'ha anat primer a lo fàcil, aquesta és una opinió personal, però també a més s'ha anat a lo fàcil però amb una determinada orientació ideològica que sí, inclús en moments d'austeritat i dificultats, marquen la diferència entre el que és un partit progressista de centre-esquerra i el que és un partit, doncs, en el millor dels casos, de centre-dreta i en el pitjor de dretes. Més coses. Si tot això que són, al cap i a la fi, valoracions qualitatives, doncs no us convenç, doncs hi ha una altra dada que l'altre dia vaig estar buscant, que és la famosa prima de risc. La prima de risc que normalment es comenta és la prima de risc del deute públic espanyol, però també hi ha una prima de risc del deute públic català. I té bastant interès mirar-la, perquè jo vaig fer el següent exercici. Dia després de la victòria electoral de Convergència i Unió a l'any 2010, la prima de risc del deute públic català, que com sabeu és la diferència entre el deute públic alemany, que és el de referència perquè és el que és més fiable, i en aquest cas el català, doncs el dia després de la victòria de Convergència i Unió, la prima de risc marcava 360 punts bàsics. El mes de juny, i és que n'hi ha per llogar-hi cadires, el mes de juny d'enguany la prima de risc va assolir un màxim de 1.284 punts bàsics. 1.284 punts bàsics. És a dir, que en un any i mig la prima de risc del deute català, que això també ho podríem comentar si estés aquí amb el conseller Mascolell, vull dir, no hi ha molta interpretació possible. La prima de risc reflexa la confiança que els inversors internacionals tenen en la gestió de la política econòmica d'un determinat govern. Doncs bé, seguint aquesta interpretació de la prima de risc, en un any i mig la prima de risc puja 900 punts bàsics. És a dir, que no només hi ha una desconfiança creixent en la gestió de la política econòmica del govern, de l'últim govern, dels últims dos anys, sinó que és exponencialment creixent aquesta desconfiança fins al punt que a la pràctica
els mercats majoristes de deute públic per Catalunya estan tancats. I això és el que està passant. I per tant, crec que aquest debat, evidentment no sent el més important dels debats, sí que és un debat suficientment important que mereix una atenció que ara mateix ni el debat polític ni els mitjans de comunicació està tenint. D'altra banda, i em fa especial il·lusió que hi hagi el meu antic jefe al Ministeri d'Indústria, el Joan Trullent, perquè d'aquestes coses jo també penso que en sé, però crec que ell en sap més i ho podrà confirmar, doncs quan un mira el que ha fet la Generalitat de Catalunya en els dos últims anys en el que podrien denominar les polítiques de competitivitat o, dit d'una altra manera, la política industrial, doncs simplement no hi ha hagut una estratègia de política de competitivitat o de política industrial. I això és especialment greu, en la meva opinió, perquè la política de competitivitat, que per resumir-ho és la sèrie de mesures que un govern posa en marxa per facilitar la generació d'activitat econòmica i, com a conseqüència de l'anterior, facilitar el creixement, la consolidació de les empreses que generen activitat al nostre territori, doncs és dels pocs jo diria que és dels pocs instruments que en un context de globalització econòmica i sobretot pertanyent com pertanyem a l'àrea euro, un govern té capacitat, tota la capacitat, el govern de Catalunya, per modificar aquesta política i convertir, seguint l'exemple de Singapur, regions de la Índia, regions de la Xina, Finlàndia, convertir un país que fa algunes dècades, com és el cas dels que acabo d'esmentar, doncs eren països amb un nivell de renda molt inferior al que tenen actualment. Això ha estat gràcies a polítiques de competitivitat ben dissenyades, intel·ligents i sobretot decidides. Doncs en aquest àmbit, lamentablement, en els dos últims anys no s'ha fet res. I ja dic, després li passaré la paraula al Joan Trullent.